Això és una placa LED RGB, que aquí te diu el temps i aquí te diu la temperatura. Aquí està el sensor de la temperatura, que per exemple, si fiques aquí el dit, la temperatura hauria de pujar. Ara són 25 graus. I aquí, és lo que, això és el que te diu el temps. Perquè ara canviarem l'hora. Ara puc ficar-li l'hora que vull. El lloro l'hem fet inicialment per a una exposició de robòtica que es feia a Barcelona, al Cosmocaixa. Si toques el cap, mou les ales com a senyal de que l'estàs fent pessigolles. La segona és que de quan en quan va dient alguna coseta. I la tercera és que si l'aixeques el parxe, doncs es queixa i... bueno. I fa aquest soroll. Aquí tenim un seguidor de llum, que el que fa és seguir un feix de llum, i allà tenim la porta que va guiada per diferents sensors, com és un sensor infraroig, i que es pot obrir mitjançant un polsador o amb un comandament a distància. Són alguns dels 20 projectes de robòtica, aplicacions per a mòbil i treballs de recerca que s'han donat a conèixer a Robotebre, la primera mostra de robòtica educativa a les Terres de l'Ebre. Els treballs duts a terme per alumnes d'11 centres de secundària del territori formen part de dos projectes educatius del Departament d'Ensenyament que busquen estimular l'ús de la tecnologia a l'hora de crear. Tant alumnes i professors vegin el que es fa al territori en tema de robòtica, els alumnes puguen triar a quart l'assignatura que és optativa de tecnologia, on se treballa molt la robòtica, i després els professors que vulguin començar a implementar la robòtica a les seues classes tinguin referents al territori, vegin experiències, agafen idees del que s'està fent. La mostra també ha comptat amb una xerrada d'impressió 3D, una altra sobre el curs mundial de robòtica First Lego League, on hi ha participat enguany un centre de Deltebre i un taller al voltant de la realitat virtual i augmentada.